estem mesurant la superfície d'un trapezi. La base major és de 15 centímetres i la menor de 10 centímetres i l'altura és de 8 centímetres. Per tant, sumem base major, base menor més base major i per altura, que és això, és base menor, que és 10 centímetres més base major, que és 15 centímetres, igual a 25 centímetres. Dividit i multiplicat per 8, l'altura. Per 8. I això ens dona 200. Centímetres quadrats. Centímetres quadrats. Llavors, dividim 200 per 2, que ens dona 100 centímetres. Aleshores, poseu dalt l'àrea que és del trapezi. Àrea és de 100 centímetres. Molt bé, Alba. Molt bé, Alba, moltes gràcies.